La inspiració per realitzar aquest cartell són uns motius molt importants perquè tingui sentit. Primer, la nostra profe Maria i els seus llibres. Segon, poder contemplar uns vídeos de llibreries peculiars arreu del món, com per exemple a Barcelona n'hi ha una. I el tercer, el perfil del meu convidador, disfressat de felí tigre, perquè recordeu que són temps de carnestoltes i tot hi val. Lloc local cèntric situat a la zona més comercial de Bell-lloc d'Urgell, apte per llibreria, espai per a biblioteca i cafè tertúlia, amb la companyia peculiar de gatets supercarinyosos. Disposa de bany, aire condicionat, reixa antilladres, amb motor i alarma connectada als Mossos. Fàcil aparcament, 100 metres quadrats, 700 euros, sense traspàs. Molt bé, i ens ensenyes el darrere del gatet, goiteu, que bonic, eh? Ai, sí. La llibreria... La llibreria amb els gatets que llegeixen el llibre, eh? I és una llibreria... per poder-los fer festetes. I és una llibreria real, que la va veure, no? A Barcelona. A Barcelona, i es diu Espai de Gats, bueno, Gat Cafè més aviat, Barcelona. Però com ara a les llibreries també hi ha com una mica de cafè i tertúlia, doncs també hi ha uns quants gatets. Molt bé, quina activitat més original, Maria Teresa. Un aplaudiment, oh, que bonica. Per motivar la lectura, ja ho sabeu que és per motivar la lectura també.